L'Oficina d'Habitatge Social de Menorca té 116 casos d'ençà que es va inaugurar fa 3 mesos, la majoria de residents a Maó i Es Castell. A més de famílies habituals, hi ha persones que viuen soles i famílies monoparentals, el 84% de nacionalitat espanyola. En total, l'oficina ajuda 260 persones i d'aquestes, 85 són menors d'edat. El servei impulsat pel Consell i gestionat per la plataforma Prohabitatge hi fan feina una advocada, una treballadora social, que ofereixen ajut i assessorament legal per una problemàtica existent a l'illa i que ara està aflorant. Contractes de lloguer, temes d'impagament, temes de no renovació de contracte, conflictes entre propietaris i inquilins, conflictes entre veïns, ocupació. Hi ha moltíssima demanda i que hi ha molta necessitat que d'alguna manera està soterrada. Resulta molt preocupant el gran nombre de gent gran que acudeix a l'oficina perquè després d'anys pagant contractes de lloguer a preus assequibles, ara els propietaris volen fer-los fora de l'habitatge o fixar-los una quota que no es poden permetre. El meu home també està retirat, vol dir que és molt poc. No pots posar-te una de son, una hipoteca. Des dels 27 en els 64 pagant hipoteca. Sí, que ha estat dur. L'oficina obre de dilluns a dijous. A Maó, per a l'equip, pot traslladar-se a tots els municipis de l'illa, amb cita prèvia.